Quan falta un any i mig pels Jocs Olímpics, Pequín no vol deixar res a l'atzar a fi de donar una bona imatge. L'Ajuntament ha decidit estandarditzar el nom dels plats típics per evitar menús impossibles com aquest, on un pollastre rostit pot semblar una altra cosa. Traduccions fetes directament del diccionari, però amb l'excepció que no correspon. Problemes de comunicació te'n pots trobar cada dia, tant als transports públics, als restaurants, a qualsevol lloc. Fins i tot si portes aquí vivint 3 anys i parles l'idioma del país, pots trobar problemes de comunicació. Problemes com els que tenen diàriament la majoria de taxistes de la ciutat, que només reconeixen les adreces en xinès. Zhou Qingzi va aprendre l'anglès pel seu compte i ara fa de mestre pels seus companys. Pequín vol que, a part dels pedals, se'n surtin també amb uns mínims d'anglès d'ús diari d'aquí a l'estiu del 2008. L'esperit olímpic ha fet que aprendre l'anglès sigui una prioritat, un idioma tan difícil d'aprendre pels xinesos com ho és el xinès per nosaltres. Walking is great. Walking is great. Des que es va jubilar, el senyor Xia estudia a totes hores i participa en trobades com aquesta, on només es parla anglès. El seu repte és superar l'examen d'anglès per convertir-se en voluntari olímpic. It was hard because easy come, easy go. I'm very old. When I remember this word, and tomorrow, oh, maybe forgot. Quan aquest marcador arribi a zero, les nocions d'anglès, però també moltes altres coses, hauran canviat en un país que en poques dècades ha passat de ser un dels més tancats del món a un dels més visitats. Sergi Vicente, TV3, Pequín.